Guten Tag. Wie sollen hier das Bad machen? Bon dia, senyors. Com ha anat el viatge? Estic molt content que hagin vingut, perquè m'han de fer un quarto de bany en aquí. Molt maco com el que li van fer vostès a la meva cunyada. Però ha de ser maco, eh? Maco. I la veritat, estic molt il·lusionada...